Què tal, què tal? Escolta'm, et vaig a dir una cosa. Mira, molt seriosament t'ho vaig a dir, com tot el que jo sempre dic, perquè la seriositat... Jo una vegada vaig trobar Lola Flores que em va dir a mi m'agusten los hombres serios, i vaig pensar, soy tu hombre, Lola, soy tu hombre. Escolta'm, després d'una setmana parlant de l'amor per culpa de Sant Valentín, que no podem més, ha arribat el moment de parlar de l'odi. Senyores i senyors, jo soc servei públic, comprens? I cal que tots els punts de vista i opinions estiguin representades. Cal ser equitatius. Vaig a donar uns consells, perquè a mi m'encanta donar consells, de cara a odiar bé. Consell número 1 per odiar bé. A veure, escolta, amb odiar seques és suficient. No cal més, no cal més, no cal esforçar-s'hi més. No cal posar-se a barruer a través de les xarxes socials i gastar energia insultant sense donar la cara. No cal passar l'acció. Odies en silenci, quiet i punt. Comprens? Consell número 2. Per odiar bé. Joder, això de Televisió Espanyola... Jo he fet aquest programa... L'havia d'haver fet TV3, aquest programa, però... Aquí va tot... Bueno, escolta, s'ha d'odiar en tendència. Sou ultrapesades totes aquelles persones que odieu les coses passades de moda, en plan odiar el feminisme, les persones trans, odiar els catalans. Filla, estàs de modé. No et posis en evidència, que ens morim de la vergonya, per favor. Jo és que cada vegada em poso més de la vergonya. Aquesta tia què està fent? S'ha d'odiar creativament. Hi ha un horitzó d'odi allà fora. Comprens? Ves i descobreix-lo. Comprens? Però no ho diguis el de sempre. Obre la teva ment. No siguis borrego. Be water, my friend. Be water. Be water. Ara, el tercer consell per odiar bé. Molt, a veure. Odia afinant-te filològicament, odia creativament, comprens? A l'hora d'expressar el teu odi, perquè és que queda molt cateto insultar una persona gorda, per exemple, dient-li gorda, a una manera dient-li que és un mico. O sigui, això és una cosa ja que és que no hi ha imaginació. De veritat, t'ho dic, és de parvulari. De debò que no se t'acut res millor, de debò t'ho dic, jo crec que t'ho pots odiar millor, has de posar una mica més de la teva part, de veritat. Consell número 4 per odiar bé. Escolta, a l'hora d'odiar... S'ha de ser ambiciós? No s'ha de ser ambiciós. No s'ha de ser ambiciós. O sí, diu el Pepo, o sí, diu... No s'ha de ser ambiciós. No s'ha de ser pedant, comprens? Tu t'has de posar... No et pots posar a odiar, per exemple, a tots els mariclars del planeta Terra. En pla, jo vull odiar a tots els mariclars del planeta Terra, per favor. Però tu qui t'has pensat que ets Superman? A tots els has d'odiar? Quina feinada, odiar a tots els mariques del planeta Terra, odiar a tots els mariques del planeta Terra. És que ho trobo esgotador. És que no et deu quedar temps per res més. Jo t'ho dic de veritat. Jo no et dic que no ho diguis a un marica, a dos, a tres mariques a molestiar, comprens? Jo mateix, perdona, això t'ho he de dir sincerament, jo mateix ho diu a un marica, i molt, que fa una sèrie d'anys, encara ho tinc al cap, em va deixar tirar com una colilla, i jo no, aquest tio, però aquest marica jo l'ho diu amb coneixement de causa, jo l'ho diu a consciència, l'ho diu de forma meditada, l'ho diu amb rancó autèntic. Però escolta, ho diria a tots els mariques de l'univers, és que jo ho trobo una pèrdua de temps, sincerament, és que jo no sé, és que no deu quedar tres per res més, de veritat, sincerament. S'ha d'odiar concretant, s'ha d'odiar ordenadament, s'ha d'odiar focalitzant. Però escolta, es pot saber què collons passa aquí a la televisió espanyola aquesta? Però què és això? Ai, per favor, pobrets. Però bueno, per favor, pari. Ai, pobre, semblava que només sabien repartir amor, però també saben repartir hòstia. Ai, per favor, però bueno. Ui, els ous, ai, els ous. No, però bueno. No, home, no, a l'amor, a l'amor. Ai, per favor, no, oiga, no. Aquests, dic una cosa, et toca la fletxa d'aquests i això és una relació tòxica, és que ara entenem les relacions tòxiques. Ai, per favor. Bueno, mira, et dic una cosa. Comencem i benvinguts al Late Show, què carai.